Ràdio Terrassa Ser Vallès va fer ahir un homenatge al company José Luis Fernández Abajo. Fa 3 mesos que el popular locutor i periodista va morir al seu domicili de Castelldefels. Va ser el passat 14 d'abril. Per fer-li aquest homenatge, la ràdio ha posat el seu nom al locutori de l'emissora amb una placa commemorativa. Aquest mateix estudi, aquest locutori, és on José Luis Fernández Abajo va fer el seu darrer programa, el 8757 de Contraste de Opinió. És el seu mític programa de periodisme esportiu. Així doncs, aquestes eren les paraules del director general de l'emissora, José Manuel Sedillas, recordant la tasca periodística de José Luis Fernández Abajo i el motiu de l'homenatge. Desitjàvem fer alguna cosa molt simple, encara que no gaire freqüent, com dedicar-li a la memòria d'un locutor l'estudi on va treballar i en el que i va realitzar el seu últim programa el dia abans de la seva mort. L'estudi es troba a casa nostra. Es tracta de l'estudi d'Ona Mitja. El locutor és en José Luis Fernández Abajo. Y digo es porque José Luis, como yo no estuve contigo el día en que mi hijo Javier me dijo que te había sido, creo que de un momento a otro vas a llamar por teléfono o vas a entrar en mi despacho, como durante tantos años, para preparar tus retransmisiones. Quiero suponer que estás aquí, con tus dos alcaldes, con tu Terrassa y tu Castelldefels, junto a tus amigos de la Federación o del Deporte, con tus amigos Vall y tu cliente Sallés, el de tu cacaolat bien frío en verano y calentito en invierno. Des del 1992, José Luis Fernández Abajo dirigia i presentava el Contraste d'Opiniones a Ràdio Terrassa i també narrava amb la seva característica frase de Con la Verda por delante els partits del Futbol Club Barcelona i l'última temporada també els del Terrassa Futbol Club. I és que José Luis Fernández Abajo tenia una vinculació especial amb la ciutat. De fet, portava 11 anys presentant el seu programa des d'aquesta emissora, des de la ciutat de Terrassa. I precisament l'alcalde de Terrassa, Pere Navarro, va ser present ahir als estudis de Ràdio Terrassa també per fer homenatge a José Luis Fernández Abajo. Pere Navarro el recordava així. El José Luis que vaig veure l'última vegada que el vaig veure, que va ser, si no recordo malament, en la nit de l'esport. Va repartir premis, ens vam veure i ens vam despedir amb una abraçada perquè l'altre dia ens havíem de tornar a veure i no ens vam veure més. El José Luis relacionat amb el món de la comunicació i amb el món de l'esport. Una persona, com es deia abans, con la verdad por delante, una persona doncs, plena de sentiments, que li agradava doncs, el contacte, que li donessis la mà, l'abraçada, les abraçades de benvinguda i les abraçades també de despedida. Jo voldria que avui aquestes paraules servissin de testimoni en el José Luis i a totes les persones que treballen posant-hi tot el cor a la seva feina. En l'homenatge d'ahir es va acabar descobrint una placa a l'estudi de l'emissora, una placa que porta el nom de José Luis Fernández Abajo. Aquesta placa la va descobrir precisament la seva companya María José García, que va tenir aquestes paraules. Yo en primer lugar os quiero dar las gracias ante todo a José Manuel Salillas, a Xavi, a toda la emisora y a todos los compañeros que habéis hecho todo esto para que él desde donde esté nos esté viendo. No sé, esto si él lo está viendo estará orgulloso de todos vosotros. No sé, no tengo más palabras que deciros. Gracias a todos. Muchas gracias, José Manuel. Les paraules de María José García, que van posar punt i final a l'homenatge que es va fer ahir al popular locutor i periodista José Luis Fernández Abajo, que va fer 8.757 edicions del seu mític programa Contraste de Opiniones. En gestión estamos para ayudarle. 900-60-30-60. Asesoramiento laboral, jurídico, contable, fiscal, cobro de impagados. Gestión 900-60-30-60. Gestión es la solución. Este verano, refréscate con Verantí, el nuevo té frío que inunda tu cuerpo y acaba con la sed. Verantí, el té del verano.